Sabies que les tecnologies digitals permeten a la Generalitat de Catalunya fer una escolta més activa de les necessitats de la ciutadania? Ara, l'Observatori de l'Administració Digital incorpora noves dades que així ho demostren. La Generalitat promou l'escolta activa de la ciutadania a través de diversos canals, com el servei 012, les oficines d'atenció ciutadana i les plataformes en línia. Un dels mecanismes principals és les sol·licituds d'accés a la informació pública. Gràcies a això, la ciutadania pot demanar a l'administració informació que no està publicada als seus canals oficials. En els últims 10 anys, el nombre d'aquestes sol·licituds ha crescut fins a superar les 3.000 i la majoria s'han fet digitalment. Tant és així que l'any 2024 el 99% de les sol·licituds es van fer en línia. Un altre mecanisme són les consultes, queixes i suggeriments. L'any passat, la Generalitat en va rebre més de 500.000, de les quals 400.000 es van fer mitjançant el formulari web de contacte. D'aquesta manera, les eines digitals faciliten a l'administració conèixer les inquietuds de la ciutadania, però també permeten una millor gestió de les consultes i donar una resposta cada cop més ràpida. Vols saber-ne més? A l'Observatori de l'Administració Digital t'ho expliquem amb dades gràfiques i indicadors. Visita'l i descobreix-ho.